és que reconeix l'esforç que fan altres companys. Tots són salvadors que sense esforç no s'aconsegueix res i, per tant, tots, quan saben la història de superació que té algun company o alguna companya, tots s'hi volten, tots reconeixen que ningú els regala res i que no hi ha res que sigui gratis i, per tant, l'esforç tan personal com d'altres companys és molt valorat per tots els esportistes. Veiem aquesta arribada d'aquests tres participants. L'Atlètic Crac de Tarragona. Veiem aquesta arribada d'aquest grup de tres línies ara mateix. Gent del grup de Tarragona. Ja tenim això. Veiem aquest joc que va molt protegit, està molt preparat també, però sí que ve